referència al certificat de reconeixement en els municipis de les polítiques d'igualtat, aquest certificat que posa en marxa l'associació For Gender Seal, és un instrument que permet, d'una banda, avaluar les polítiques d'igualtat que s'imparteixen en els municipis i, per tant, és un instrument i és una eina molt útil. I, per altra banda, també, com deia alguna regidora d'Igualtat d'un Ajuntament de Mallorca, ella diu, per mi és una fita, o sigui, és un instrument que me permet insistir en la importància de la igualtat a la resta de companys i a la resta d'àrees del municipi. Per tant, és un instrument que també ens serveix a les que estem empenyades en construir pobles feministes a ajudar a prendre consciència i ajudar que els nostres companys i les nostres companyes prenguin consciència de la importància de la igualtat.